En volem parlar de les tensions socials i polítiques en relació amb la immigració amb la senyora Helena Maya, és codirectora de la Comissió Catalana d'Acció pel Refugi. Gràcies per atendre'ns. Hola, bon dia. La Comissió Catalana d'Acció pel Refugi desenvolupa la seva tasca a Catalunya des del 2004 amb l'objectiu de defensar el dret de l'asil i els drets de les persones refugiades, apatriades i sol·licitants de protecció internacional, així com de persones migrades en situació de vulnerabilitat. L'entitat acompanya les persones refugiades en el seu procés d'inclusió social mitjançant un suport integral i professional. A més, treballeu per impulsar canvis socials i polítics actuant com un altaveu de les seves necessitats i realitats. Per començar, i aprofitant que la tenim avui al nostre programa, senyora Maya, m'agradaria que ens pogués explicar com treballen en aquesta comissió. Doncs com dius, a la Comissió Catalana d'Acció per Refugi fa més de 20 anys que treballem a Catalunya i nosaltres el que diem, no, o com ens presentem, és som una entitat que arribem on el sistema no arriba, o sigui, hi ha un sistema configurat des de l'Estat per l'acollida de persones refugiades i hi ha moltes persones que queden fora i que no reben cap acompanyament. Llavors, nosaltres som una entitat catalana molt arrelada al territori que treballem amb un caire municipalista, no? Amb els municipis que són on queden les persones que estan fora d'aquest sistema, no? I proveint serveis especialitzats d'acompanyament a les persones que es troben en aquesta situació. No? Llavors, què oferim? Tenim punts d'informació i orientació sobre protecció internacional als municipis, no? Perquè són procediments molt burocratitzats, no? Que requeren d'especialització. Llavors, tenim equips especialitzats als municipis. Actualment hi ha punts d'informació PIOS a Sant Boi, Sant Cugat, Rubí, Reus i Terrassa. Llavors, aquí fem com una primera recepció de persones i després tenim altres serveis més específics, com un servei jurídic d'acompanyament per casos que tenen com una necessitat de poder reforçar o de fer suport a la seva sol·licitud, no? Casos que són molt complicats i que requeren un suport jurídic. Tenim un servei laboral per acompanyar les persones perquè hi ha unes particularitats en l'accés al mercat de treball, de feina de les persones vinculades amb la protecció internacional. Després tenim pisos d'acollida temporal. Tenim 55 places també a diferents municipis on es fa un acompanyament socioeducatiu d'una temporalitat més llarga, no? I fem un acompanyament més de totes aquestes persones que necessiten un recurs per assolir l'autonomia. Llavors, això ho fem des de l'àrea d'atenció a les persones, però també tenim una àrea d'incidència política i social, no? On fem un treball més... acompanyem a tota aquesta acció d'acollida amb unes accions de sensibilització per donar a conèixer quines són les situacions que viuen les persones refugiades i quines són els motius que estan causant aquests desplaçaments. Diu que col·laboren de forma municipalista. Aquesta forma de treballar com ho fan? Connectant amb els ajuntaments, per exemple, compten amb delegacions, perquè diu que s'hi fixa molt amb el municipi, no? Que és realment, a vegades la política de proximitat és la més útil, de vegades, i la que més sentim. Com treballen d'aquesta forma? Sí, com bé dius, treballem amb els municipis, no? Nosaltres som una entitat que treballem amb finançament públic, no? Per als nostres projectes, però també amb l'acompanyament de les persones sòcies, no? Que financen els nostres projectes a partir de les seves col·laboracions. Per tot això aprofito, no? Per dir que a la nostra web tenim la possibilitat de fer-se sòcies i que tota contribució, i especialment en un moment complicat, no? Com el que estem vivint ara mateix, que després podem abordar, però tota contribució és poca, però sí, normalment treballem en el finançament dels municipis i en coordinació molt estreta, no? Perquè al final són els que estan acompanyant a les persones que estan arribant i hem de recordar que Catalunya és la tercera comunitat en rebre sol·licituds de protecció internacional i Barcelona a la segona província en tot l'estat espanyol. Llavors, estem parlant de xifres de 12.000 persones a l'any durant el 2024 a Barcelona. En aquests 21 anys porten exactament d'activitat de la comissió. Han viscut alguna altra etapa amb un nivell d'atenció similar pel rebuig de persones no nascudes a Catalunya?
per part d'un sector de la societat. Actualment es percep un augment de l'odi a les xarxes socials i proclames contra l'islam, per exemple, fins i tot al Parlament, amb la irrupció del partit de Sílvia Orriols. Bueno, òbviament, aquesta és una realitat, no? Els discursos islamofòbics o els discursos alarmistes, no? En relació a l'arribada de persones, ens trobem al 2015, no? Amb l'arribada de persones de Síria que parlaven d'atac, es feien servir conceptes com crisis. Sempre, en els últims anys, he trobat aquest discurs i aquesta percepció o alarma des dels mitjans de comunicació. El que ens estem trobant ara és terrible, no? O sigui, ara és una normalització de discursos d'odi i una instrumentalització, no? D'aquests discursos per aconseguir rèdits, no? Polítics i per fer crear un estat d'alarma que és terrible perquè s'està repercutint, no? I està creant una sensació com de perill que, òbviament, està molt lluny de la realitat, no? Si finalment s'aprova l'acord, la Comunitat de Madrid haurà d'acollir unes 700 persones, mentre que a Catalunya arribarien una menys de 50. A Junts per Catalunya, el partit liderat per Carles Puigdemont justifica aquesta distribució argumentant que Catalunya ja està desbordada en aquest àmbit. Comparteixen aquesta percepció? Bueno, per la nostra part, el que és important és fer un esforç, no? I considerar que estem parlant de menors i que estem parlant de nens i nenes, no? I que és important fer un acord solidari entre totes les parts i creiem que al final el que hem de tindre en compte, no? Són els drets fonamentals dels menors i intentar que això no sigui part d'un debat i que es posi tota la voluntat i l'esforç perquè això pugui acompanyar-se amb totes les eines i recursos i amb una voluntat de poder acollir, que no sigui una política, no? Una qüestió que vingui de la urgència i de la d'una crisi, sinó d'una política pública i fent-lo amb l'acompanyament de les entitats que treballem al territori, no? Que estem especialitzades i que creiem que són una eina important, no? Per poder comptar per part de l'administració. Des de la CECAR creiem que s'ha de posar la mirada en aquesta, no? En aquesta realitat. Sí. Vostès han mostrat preocupació en aquest acord que acabo d'esmentar perquè creuen que s'ha de mostrar preocupació i més quan se centra més en la seguretat que en els drets humans. Sí, això és molt important. Per part nostra considerem que és un acord que ha estat una oportunitat perduda. Sé que per la nostra part òbviament, un traspàs de competències és molt, molt important. És una qüestió que fa molt de temps que nosaltres també estem demanant, no? El que passa és que creiem que l'enfocament és totalment contrari, no? Al que nosaltres estem demanant. S'està posant el foc en temes de crisi, de criminalització, no? De tancar fronteres, de posar alarmes i no s'està parlant de drets humans, no? Ni d'una acollida digna, que creiem que és una cosa molt important. De seguida en parlarem sobre l'asil i com l'estat espanyol gestiona aquesta tasca internacional, que segurament té molt a dir. Però una qüestió rellevant perquè el 80% dels catalanoparlants pensa que la situació de la llengua catalana ha empitjorat en els darrers anys i un 70% és pessimista de cara al futur. Vostès ofereixen cursos als nouvinguts? Té èxit en la participació, si és així? Sí, hi ha una demanda molt, molt, molt alta. De fet, hi ha un col·lapse a l'hora d'accedir a aquests cursos d'idiomes català i castellà. A més, és un requisit, no? Per el procés de regularització de les persones que
estan fent el procés d'arrelament i llavors el que passa és que hi ha mancança d'accés a aquests cursos. O sigui, no és que no hi hagi voluntat, que hi ha moltíssima. Nosaltres oferim aquestes formacions a partir dinamització de persones voluntàries que fan suport, fem parelles lingüístiques, fem grups de conversa, fem formacions, o sigui, fem un esforç per posar a l'abast de les persones migrades i refugiades aquesta possibilitat, perquè hi ha moltíssima demanda i molt poca opció. Doncs ara sí, en relació amb l'asil, vostès van informar que durant tot el 2024 s'han presentat a l'estat espanyol un total de 167.370 sol·licituds d'asil, arrodonint. Els principals països d'origen de les persones sol·licitants són de Venezuela, Colòmbia, Perú, Mali i Senegal. Com actua l'estat espanyol amb aquestes sol·licituds? Doncs mira, pel que dius, les xifres de sol·licituds són altíssimes. Som el tercer país de la Unió Europea en rebre més sol·licituds i alhora són el tercer per a baix en sol·licituds aprovades. O sigui, el que veiem és que hi ha una voluntat total de fer un filtre en relació a les persones que rebran la protecció internacional, i les xifres són molt, molt petites. Hi ha una voluntat política en funció de què països s'accepta la protecció internacional i quins altres no. I ens trobem que moltes persones, les principals nacionalitats, Colòmbia, Hondures, queden fora reiteradament de la concessió de sol·licituds. També ens trobem un sistema totalment col·lapsat, o sigui, hi ha persones que passen anys intentant accedir al procediment perquè s'ha de trucar un número de telèfon que està col·lapsadíssim. Les mesures són molt limitades en funció de la demanda i de la necessitat. I llavors això aboca les persones que han hagut de sortir dels seus països per una qüestió de que la seva vida estava en perill. O sigui, persones que han hagut de sortir dels seus països perquè estaven exposades a una situació de violència. Persones que han fet un trànsit per arribar fins aquí, que també els ha exposat a una situació terrible de violència. O sigui, persones que han pogut perdre la seva vida al mar, al desert, persones que han estat exposades a trata, a esclavitud. Llavors, aquestes persones arriben aquí i es troben en una situació que residents en aquesta violència amb uns tràmits administratius que són extenuants i que, a més, limiten la seva possibilitat d'accés a drets, que són els drets que tenen totes les persones refugiades i, que no poden entrar al sistema estatal d'acollida, al sistema de protecció internacional temporal, que són unes places d'acollida per a aquestes persones que estan acompanyades d'uns itineraris socioeducatius i totes aquestes. Tot això, amb la situació de col·lapse, limita molt l'accés. I vostès acompanyen aquestes persones refugiades arribades a Catalunya en el seu procés d'inclusió social, mitjançant, segons vostès, el suport integral i professional. Senyora Amaya, codirectora de la Comissió Catalana d'Acció pel Refugi, gràcies per les valoracions i les claus. Molt bon dia. A vosaltres, bon dia.